Hola, em dic Roger Font i em dedico a la il·lustració i al disseny gràfic. La meva feina sobretot tracta en representar escenes, personatges o motius sobre la vida quotidiana on busco donar un toc d'atenció amb crítica social, sàtira i humor. Utilitzo diferents materials, però en els últims anys m'he especialitzat a treballar a TIC. Hi ha tants processos de treball com persones. Jo us explico el meu, però cada un de nosaltres és diferent i ha de trobar el camí que millor li vagi. Si alguna cosa bona té l'art, és que hi ha 1000 maneres d'arribar a un mateix lloc. El primer pas és la idea, saber el que vull expressar. Això pot anar des de voler donar un missatge, explicar un concepte, a simplement voler experimentar amb algun material, tècnica o estil. La idea pot sorgir en qualsevol moment i a partir de qualsevol cosa que ens envolti, des d'experiències a alguna cosa que acabem de veure i per algun motiu ens crida l'atenció. Apunteu o dibuixeu aquestes idees que ens venen al cap, per després, més endavant, utilitzar-les en la nostra feina. Sempre és bo deixar un temps per saber si aquestes idees realment funcionen. Una cosa que personalment trobo important és pensar en conceptes que puguem utilitzar en diversos treballs i no només en un únic tipus. D'aquesta manera podrem tenir un grup d'obres que podem ordenar més endavant, juntes, per al nostre portafoli o presentar una exposició. Al tenir la idea que volem fer és el moment de saber què volem representar i com ho volem representar. Material, tècnica, suport, si serà color, blanc i negre. Per això primer cerquem referències, busquem, mirem, llegim. Aquest és un procés de recerca on tot val. Buscar referents és bàsic, així que no tinguem tabús pensant que no podem tenir referents o que estem copiant. La paraula copiar està molt mal vista i no és així. Quan copiem estem aprenent a saber com treballen altres artistes i com solucionen diferents aspectes que nosaltres volem representar. Ara bé, sempre respectant la feina de l'altra persona i no atribuint-nos feines que no són nostres. Si no, això seria robar. Hem d'anar treballant i practicant per poder a poc trobar la nostra pròpia veu. Bé, una vegada sabem què volem representar i com ho volem fer, toca doncs representar-ho. Per això fem esbossos tenint els referents que hem cercat abans. Feu diferents opcions i no us quedeu amb la primera opció que hem fet. Preneu-vos el vostre temps i busqueu noves visions de la mateixa idea per saber quina representació funciona millor. Quan tenim diversos dibuixos que funcionin, passem a fer esbossos més detallats on podem provar tècniques, material, color, així fins que decidim que tenim el que buscàvem i passem al treball final. I aquí ja és anar fent fins que considerem que la feina està acabada. El més important de tot procés és que gaudim mentre el fem. Estar orgullosos d'allò que hem fet i també entendre que no sempre ens sortirà allò que volíem representar, però que sempre aprendrem en cada dibuix per millorar per al següent. Moltes gràcies, que vagi molt bé.